Anem a veure com funcionen algunes eines de correcció de color amb Adobe Premiere i el primer que farem serà entendre els equips de mesura que ens proporciona el programa, que són els estàndards dels programes de vídeo, i per fer-ho vaig obrir una finestra nova que és dintre la finestra Window, entre les finestres Lumetri Scopes, i el que vaig a fer és seleccionar algunes imatges que em serviran. Primer de tot, poso aquesta imatge d'aquí i a continuació vaig a posar unes barres de colors. I el que vaig a fer és seleccionar aquí de veure, me'n vaig aquí, i li dic que vull veure primer de tot monitor de forma d'ona. Anem a veure què ens estan dient aquests dos equips de mesura. Primer de tot, anem a mirar aquest d'aquí, que és la forma d'ona. En vídeo analògic, l'exploració de la imatge es fa per línies, de forma que primer es dibuixa la primera línia, després la segona, etc. Tercera, quarta, fins al final. En vídeo HD tenim 1080 línies. De fet, hi ha un paràmetre que nosaltres podem triar, que és que podem treballar en vídeo entrellaçat i progressiu. Amb el vídeo progressiu teníem primer la primera línia, segona, tercera, quarta, etc. fins a la 1080, i amb entrellaçat es separa aquesta imatge en dos camps, de forma que primer hi ha les línies imparells, la 1, la 3, la 5, etc. I després, a continuació, es dibuixen les línies parells. En vídeo de broadcasting, és a dir, la televisió, funciona d'aquesta forma que hem dit entrellaçada. Però aquí el que està fent és dibuixar-nos totes les línies d'una imatge sencera sobreposades. Primer de tot el que hem d'entendre és que aquesta línia d'aquí baix, el 0, correspon al valor de negre. És a dir, quan els píxels de la pantalla són completament negres, i a dalt de tot el 100% és quan els píxels de la pantalla són completament blancs. Quan analitzem aquesta imatge, fixeu-vos que totes les línies, quan arriben aquí, es tornen fosques. Per tant, aquí totes les línies de vídeo, quan arriben al final, em donen un valor de lluminositat fosc. Si miro aquesta zona d'aquí, hi ha una altra part de la imatge significativa, que és aquest blanc que hi ha aquí, que quan les línies passen per aquí, doncs, evidentment, aniran a dalt de tot i s'estan solapant aquí dalt. Aquestes línies de blanc cremat són aquest cartell, al fons d'aquest rètol que tinc aquí. Al començament de tot, doncs tinc uns valors uniformes que suposo que seran els valors del cel, són aquest valor d'aquí, tots aquests píxels d'aquí se m'estan solapant aquí amb aquest marge de blaus, que a mesura que avança la imatge, com que hi ha menys línies, doncs hi ha una dispersió més petita, que és aquest tros d'aquí. Després, quan arribo aquí al final, hi ha molts píxels que repeteix exactament el seu valor, que són aquests d'aquí, que m'imagino que seran tots aquests píxels que estan solapats aquí en aquesta zona del monitor de forma d'ona. Anem a veure alguns paràmetres d'edició. Trio aquesta imatge d'aquí del començament i vaig a fer, dintre efectes de correcció de vídeo, vaig a posar un efecte de brightness i contrast. Ho arrossego aquí sobre, em vaig aquí, m'apareixen els paràmetres de brillo i contrast, i anem un altre cop aquí als monitors de forma d'ona i anem a veure la diferència. El brightness el que farà serà que tota la imatge sigui més brillant o menys brillant. Per tant, tots els píxels, totes les lluminositats de tots els píxels es desplaçaran cap a dalt o cap a baix. Si mirem el seu resultat, veiem com es desplacen les lluminositats de tots els píxels cap a una zona més brillant o més fosca. Si ens hi fixem en aquesta zona d'aquí, si ho faig més clar, començaré a cremar blancs. De forma que si em passo, mireu com ara aquí hi ha una gran superfície, aquest cel i aquest edifici d'aquí, se m'estan cremant els blancs, em queden tintes planes de color blanc, per tant la imatge estarà cremada. Si tiro cap a baix passarà el mateix amb els negres, de forma que ara, aquí, en aquests porxos d'aquí, tots els píxels estan completament negres. Anem a veure la diferència amb el contrast. El contrast és la diferència entre la part més fosca i la part més clara. Si jo baixo el contrast, fixeu-vos com ara els negres que estaven aquí ja no són negres i els blancs que estaven aquí dalt ja no són blancs. Per tant, aquest és el resultat d'una imatge poc contrastada. Anem a veure una altra forma de fer el mateix. Aquí he tirat una imatge que, si us hi fixeu, mirant aquest valor d'aquí, és una imatge que és molt brillant
i poc contrastada. I l'efecte que utilitzaré, en lloc d'utilitzar directament brillo i contrast, aniré a un que es diu correcció ràpida de color, Fast Color Correction, el poso aquí sobre, i me'n vaig aquí a control d'efectes. Aquí m'apareixen aquestes eines que són valors d'entrada, valors de sortida, que també les trobem en Photoshop, dintre de l'histograma de Photoshop, i analitzant els paràmetres de lluminositat aquí al forma d'ona, doncs anem a veure què fa d'aquest input levels. Aquest input levels em permet triar quin valor de lluminositat dels píxels reals que tinc a la pantalla seran el meu nou negre. Fixeu-vos, si jo pujo d'aquí, vaig baixant, fixeu-vos com s'està augmentant el contrast. Aquí estic cremant negres, ho deixo aquí, i ara aquí el que he fet és, mirant a l'aparell de mesura, fer que aquells píxels que valien una lluminositat de 101 sobre 255 a la pantalla seran el meu nou negre. I els blancs, si baixés els blancs, aquí el que passaria és que començaria a cremar píxels de la imatge, estic cremant els blancs, per tant això ja no tinc marge de tocar-los. Un altre efecte interessant és la gamma. Aquest valor d'aquí al mig em permet augmentar el contrast de les zones fosques en detriment de les clares, o al revés, augmentar el contrast a les zones clares en detriment de les zones fosques. Fixeu-vos que el que està fent és mantenir els negres, mantenir els blancs i desplaçar tots els píxels cap a dalt o tots els píxels cap a baix. Si commuto l'efecte, mireu la diferència com ha canviat la imatge de la pantalla. Aquest efecte que acabem de veure, de gamma, també el podem utilitzar amb les curves, en aquest cas de lluminància. Vaig agafar aquest efecte d'aquí, vaig a posar-lo aquí sobre i aquí m'han aparegut les curves de lluminància. Si jo bellugo aquest central cap a la part de dalt, el que estic fent és augmentar el contrast a les zones fosques i disminuir el contrast a les zones clares. Recordem, això són valors d'entrada, això són valors de sortida. Un valor d'entrada que valia un 50%, a la sortida és molt més d'un 50%. Per tant, les zones de la meitat cap a baix tenen ara un marge dinàmic molt més gran i les zones clares tenen un marge dinàmic molt més petit. I això ho veiem també aquí al monitor de forma d'ona. Anem a veure aquest equip d'aquí al costat. Aquest equip es diu Vectoscopy i el que em permet és fer una mesura dels paràmetres del color. El color té bàsicament dos paràmetres que són, per una banda, el hue, que és pròpiament de quin color estem parlant, si estem parlant de verds, de grocs, de blaus, cians, verd, magentes, i per l'altra banda tenim la saturació. La saturació seria l'ausència de blanc o la quantitat de color. Per fer-ho, selecciono aquesta carta de barres i, si us hi fixeu, cada color correspon en un puntet d'aquí de la pantalla. Aquest cian és aquest puntet d'aquí, aquest verd és aquest d'aquí, etc. Aquest vermell i aquest groc i aquest blau són aquests colors saturats, completament saturats que tenim aquí. El vermell, el blau, el groc i aquest cian d'aquí seria aquest punt d'aquí. Anem a posar un efecte de correcció de color i el més senzill que trobem és aquest d'aquí, que és el balanç de color. Primer paràmetre, aquest hue seria l'angle del color. Fixeu-vos que cada color té un angle diferent. Si jo bellugo aquest angle, el que tinc és una rotació de colors, de forma que em van variant fins que als 360 graus m'haurà donat una volta completa i torno a tenir els colors originals. Fixeu-vos com que el que està passant és que està rotant aquesta constel·lació de colors de forma continuada. Per tant, això em permet un viratge de color, una rotació de color. La saturació. La saturació és un paràmetre que em defineix la quantitat de color que tenim. Per tant, si jo trec saturació, fixeu-vos com tots els valors se'n van cap al centre i aquesta imatge s'acaba convertint en una escala de grisos. Ara he posat aquest mateix efecte sobre la imatge del pati i passa exactament el mateix. Si vario el hue, el que faig és un viratge de colors, mireu com està girant la constel·lació i mireu com estan virant també els colors fins que recupero els colors originals quan arribo als 360 graus. Per una altra banda, la saturació. La saturació hem dit que es defineix com la quantitat de color que té, o millor dit, l'absència de color. Un 0% de saturació seria blanc i negre, un 100% seria el color màxim.
En aquest cas, aquí, en aquest efecte d'aquí, comença pel 0 i ens permetrà anar fins al menys 100% o fins al 200%, que aquí ens ho marcaria com a 100%. Si trec la saturació, fixeu-vos com aquesta imatge es torna en blanc i negre. Si augmento la saturació, fixeu-vos que el que estic és, en aquest cas s'estan cremant i els colors s'estan saturant els colors, per tant no tinc gaire marge en aquesta fotografia per pujar la saturació. Anem a veure altres efectes interessants de la correcció de color. Aquí tinc dos imatges que estan preses en el mateix taller però amb llums diferents. Fixeu-vos com es veu molta diferència d'una imatge a la següent. Si analitzem el vectorscopi, veiem que els píxels tenen en aquesta imatge estan centrats bastant centrats sobre el blanc, però tenen molta component que tira cap al cian i el blau. En canvi, aquesta imatge d'aquí veiem que tots els píxels estan desplaçats entre el vermell i el groc. Per tant, vaig a treballar sobre aquesta segona imatge per intentar igualar-la a la primera. I per això tornaré a utilitzar l'efecte que hem vist abans, que és l'efecte de correcció de color ràpida. El poso aquí sobre, selecciono de veure les meves mesures l'ometri i me'n vaig als paràmetres d'aquest clip d'aquí. I el que haurem de fer és anar comparant aquesta amb l'anterior. Per tant, el primer que veig és que haig de desplaçar d'aquí tots els píxels cap al centre de color. Directament agafo aquí el meu manipulador, afegeixo un guany i fixeu-vos com estic desplaçant tots els píxels cap a un color que sigui més similar al de l'anterior. Si jo trio aquesta imatge d'aquí i ara me'n vaig amb aquesta d'aquí, fixeu-vos que ja és molt més similar al color. Però, a part, veig que hi ha una altra cosa. Aquí estan molt més expandits. És a dir, aquí hi ha molta menys variació de color que no pas aquí. Per tant, el que faré és treure una mica de saturació d'aquesta imatge. Baixo una mica la saturació. De forma que ja en què estan encara més igualades les dues. I ara vaig a mirar aquest equip d'aquí. Les dues imatges estan igual de contrastades, més o menys. Per tant, jo crec en aquest cas que les deixaria així i les donaria per igualades. Si mirem aquesta segona, ara el canvi no ens sobta, i si trec l'efecte perquè es vegi com ho hem canviat això, doncs mireu, hem passat d'aquí a aquí, de forma que hem igualat els dos colors.